confirma la potencialitat que té Catalunya en matèria de recepció d'inversions, perquè aquest anunci és paral·lel, per exemple, al que es va fer per part de l'empresa asiàtica Thunder Power, que construirà un centre de R+D i una planta a Catalunya. El mateix fa pocs dies també Henkel va anunciar una nova ampliació d'una factoria a Montornès. Covestro va reconsiderar la decisió que havia fet de tancar la seva planta a Vilaseca i la mantindrà. Lidl va anunciar doncs, un nou centre a Martorell i, per exemple, avui mateix s'inaugura Ferrariland. Per tant, en tots els sectors, en tots els àmbits, ja sigui de la indústria o ja sigui del turisme, estem rebent bones notícies d'inversions, de gent que confia en el nostre país. I això és bo, perquè el que volem és que aquestes inversions, al final, el que han de fer és crear ocupació i ocupació de qualitat.